Des del com les culleretes es miren l'escultura de pedra de la font, feta la seva imatge i semblança, però no saben com fer-s'ho, perquè els surti aigua per un ull, i els excursionistes no s'hi aveurin com havien fet les vaques sobre el cap d'una tortuga. Tampoc saben com fer-s'ho les muntanyes perquè deixin de passejar-s'hi turistes vestits de decatlón, ara que les miren com si fossin catedrals i les fotografien com van fer un dia amb el mar i les postes de sol. Anem a pescar culleretes al com? No, ara no. On van els morts? Al cel. Al cel? I per què els posem en una caixa i els enterrem sota terra? Val. Anem a pescar culleretes al com. Ara complo una mica la planxa d'aigua i tu pintes mandales. Aprofites per explicar-me la vida callada en aquest poble, sense psicòlegs, ni temps, ni manera de dir-li a algú que et gitaries cada nit al cementiri amb els morts que tant t'estimes. De quants dies em parles, sense veure ningú? De quants dies em parles, de quants dies? Des que totes les filles, de quants dies totes les filles, des que totes les filles em marxen entre la sol i entre l'abandó d'una muntanya, l'abandó d'una muntanya punxeguda, amb nius perpètues, i pissarres com exèrcits de ganivets ja seca d'aigua i globs de llet. Serà una branca sobre el capó d'un cotxe, uns quilòmetres per sota d'un pastor en les vaques. Serà una branca com una esllavissada, que avui n'hem pujat a cavall. Serà una branca que no sortirà a la fotografia de la teva esquela. Serà només una branca, un dia, com una broma, com una esllavissada assenyalant la fi d'un poble, colgant l'església, partint les terres, matant les bèsties. Serà la branca, tremolant com una broma, i el pare prendrà els fills muntanya avall per fer allò de les llegendes de repartir les terres i fundar els pobles que multiplicaran nibrós. Encara que sigui de nit i no es vegin les branques a la fotografia de l'esquela. Encara que sigui de nit i es pensi que ningú la veu a calonant badolls, que ningú l'ha vista mirant muntanya amunt, buscant l'home entre els plecs de la pissarra, sota les escoves i per cada racó de la catedral escarpada. Quan és de nit i la mosquegen els helicòpters encesos de llum, seran les branques, tremolant com una esquela, per com callen les feres i les fonts, per com aguanta la respiració la vall mirant amunt, resseguint els camins que porten els cementiris que funden nibrós.